Bona nit a tothom, gràcies per haver vingut. Estem en petit comitè, així esperem que després la tertúlia serveixi encara, doni per més. El nostre protagonista s'autodefineix com a basc de naixement i andorrà d'adopció. Com molts de nosaltres, va arribar a Andorra per estar-se només una temporada i resulta que s'ha quedat tota una vida. En Gualber Osorio és un periodista de cap a peus i un tècnic superior de ràdio i televisió, especialista en emissions i producció, que ha tocat totes les tecles dels mitjans de comunicació. Ha treballat en ràdio, televisió i premsa, però jo crec que el Gualber és, per sobre de tot, un home de ràdio. Els seus inicis van ser a Ràdio Andorra, la mítica i històrica Ràdio Andorra, un mitjà que va arribar a conèixer perfectament i del qual va arribar a ser administrador judicial després de declarar-se la fallida de l'empresa explotadora. Diu en Gualber en el seu llibre que Ràdio Andorra va morir sense necessitat i que ara podria tenir cabuda formant tàndem amb la seva successora Ràdio Nacional d'Andorra. El llibre explica detalladament, de forma rigorosa i documentada, la història d'una ràdio que va esdevenir quelcom més que un mitjà de comunicació. Va ser tot un mite, com diu el títol del llibre, i també tot un símbol de modernitat, que va suposar donar visibilitat internacional a un petit país que extenia les seves ones per tota Europa. Quan el 19 d'agost de 1935 el Consell General acordava concedir a Bonaventura Vila Revés, un andorrà resident a Barcelona, la concessió de 30 anys per a instal·lar una emissora de ràdio, ja havia la consciència de la importància de la decisió. En Gualber reprodueix en el seu llibre l'acte de concessió i a mi m'agradaria llegir-vos el punt número 10 que deia textualment. El concessionari subministrarà gratuïtament un aparell receptor a les escoles oficials de les valls d'Andorra per tal que puguin ésser escoltades les emissions per als alumnes i llurs mestres, aprofitant així la tasca instructiva. S'instal·larà un aparell receptor en les cases comunes de cada parròquia i a casa la vall, a fi de que els veïns que no tinguin mitjans econòmics puguin gaudir de les emissions. És dir, que el Consell General ja tenia consciència de del pas important que s'estava fent, no? En els moments més àlgids, l'emissora es calcula que hi treballaven un centenar de persones i tenien una mitjana d'1.600.000 oients. Fins i tot es va arribar a vegades a 2.500.000 d'oients. Va arribar a ser una de les emissores de ràdio més populars d'Europa, malgrat que la seva programació era bàsicament musical. La història de Ràdio Andorra, que explica en Gualber, és una història farcida de pressions, tensions, estira i arronses des dels inicis i que va acabar de la pitjor de les maneres l'any 84. Però un any després del tancament definitiu de Ràdio Andorra, en Gualber, juntament amb Josep Rabadà, va crear una emissora de ràdio nova, un nou projecte anomenat Ràdio Valira, del qual va ser-ne president i director general fins l'any 2005. Amb Ràdio Valira començava una nova etapa, fer una ràdio més moderna i local amb notícies d'Andorra i programes fets des d'aquí. Aquesta etapa, que va durar 20 anys, tampoc va resultar ser una bassa d'oli. Hi havia moltes dificultats per a informar en un país molt petit i poc acostumat a la crítica. Val a dir a tall d'exemple que els periodistes no podien entrar a les sessions del Consell General per a informar, a menys que fossin andorrans. L'any 1991 li van proposar posar en marxa un diari al país. Així naixia el Diari d'Andorra, del qual el Gualber va ser-ne el primer director, feina que va compaginar amb les seves responsabilitats a Ràdio Valira. En Gualber ja tenia experiència en la premsa escrita, havia col·laborat en tasques informatives a l'Agència EFE, al Diari de Barcelona, a la Mañana de Lleida i a La Vanguardia, on va treballar a les seccions de Catalunya i en els dominicals. Es coneixia el pa que s'hi donava i va acceptar el repte de tirar endavant un projecte editorial
que ara compleix 27 anys d'existència. Li quedava un únic terreny per explorar, la televisió. I el 2005 va ser nomenat director general de la Ràdio i Televisió Públiques Andorranes. El feeling va durar 3 anys, fins que en Gualbert va dimitir per diferències de criteri professional el 30 de gener del 2008. I ara, amb aquest llibre, tenim la faceta del Gualbert escriptor, un llibre que documenta i explica molt més que la història d'una ràdio, perquè també narra part de l'època d'un país. Feta aquesta petita presentació, jo ja no m'estenc més i passo la paraula al protagonista d'aquesta nit perquè ens parli de la seva obra. Gràcies, Núria. Quasi ho has explicat tot. Jo diria que poca cosa més me queda per explicar. Però de totes formes, crec que l'explicació ha sigut molt concreta. I el que sí puc dir és que el tema de Ràdio Andorra, com vas dir en el pròleg, és una història un poc triste, perquè jo soc de l'opinió que Ràdio Andorra no s'hauria d'haver tancat mai, en absolut. Perquè primer, ja en el seu moment era un monstre de la comunicació reconegut a nivell mundial. I jo penso que aquí Andorra no va saber jugar les cartes que tenia que haver jugat o que tenia que haver mogut, no lo va saber fer i va deixar que Ràdio Andorra es morís. I al final, jo crec que el seu final ha sigut molt triste i francament, el que més sorprèn és que, per exemple, si vas a França, Ràdio Andorra encara és un símbol, és un mite. Però els francesos tenen a Ràdio Andorra com encara la tenen entranyablement seva. I en canvi aquí en Andorra és cert que havien existit i encara existen, ja estan eliminades les dificultats i les històries econòmiques que havia per mig, però sí és cert que havien existit uns problemes entre el Consell General, que tenia raó, el Consell General, s'havien pactat uns acords econòmics que al final sí és ben cert que es van complir per part de Ràdio Andorra, però en canvi era su ràdio la que no havia complert una part de l'acord que su ràdio havia signat, però que no havia signat en Ràdio Andorra. I, en vista d'aquesta situació una mica curiosa que s'havia produït i també una mica també conflictiva per al Consell General, pues al final el Consell General va decidir en el seu moment pues el tancament de les ràdios, que després es tornaria a obrir perquè l'estat espanyol es va fer càrrec i entonces van ficar Ràdio Andorra ja que en marxa de nou, però en l'any 84 la política espanyola havia canviat molt i va ser en persona el entonces vicepresident del govern d'Espanya el que va decidir el tancament de Ràdio Andorra, que curiosament a mi aquest tancament va pillar en Madrid, en les reunions que teníem en el Ministeri d'Hisenda, que era la seu social, diguem, de la empresa titular de Ràdio Andorra. I, bueno, havíem tingut una reunió precisament per parlar una mica de la programació que tenien que fer, els acords que tenien que pactar, coses d'aquestes, i quan vaig arribar aquí, resulta que havia arribat per Telex una ordre d'Alfonso Guerra, dient que en aquell moment era vicepresident de govern, que es tanquessi definitivament Ràdio Andorra. Així que va ser com una decisió presa així, sí, sí. A lo pronto. Sí, sí, és més una decisió que és una mica incomprensible i a mi, pues, a mi em va causar un gran disgust, perquè després de lo que jo havia lluitat per aconseguir la reapertura i frenar una mica tots els problemes que hi havia entre l'estat espanyol, Ràdio Andorra i el govern i el Consell General de l'època, i quan ja estava tot solucionat, que s'havia trobat la solució, i precisament havia sigut el Lluís Etcurra el que m'havia acompanyat en tot moment per poder portar endavant de nou la emissora, pues quan ja estava tot fet va ser una decisió política arbitrària, jo crec que de caràcter polític, perquè el president de la societat era Lluís Etcurra, com diguem representant de l'estat espanyol, i el nou govern que havia sortit de les eleccions a Espanya era un govern socialista, i Alfonso Guerra i Lluís Etcurra portaven una guerra, però de molts anys endarrere, i clar, en aquell moment pues, van optar per el tancament de Ràdio Andorra.
I la llàstima és que Andorra no haguessi aquí intervingut o haguessi apretat i haguessi continuat amb la titularitat de Ràdio Andorra. I quin va ser la clau de l'èxit de Ràdio Andorra? La clau de l'èxit de Ràdio Andorra primer va ser, lògicament, la seva propagació i el seu naixement que es va fer en l'any 1939. I, además, el primer discurs, o sea, además, el naixement de Ràdio Andorra també era un naixement sonat, perquè el dia següent va esclatar la Segona Guerra Mundial. El dia següent de la inauguració va esclatar la Segona Guerra Mundial, amb la qual van tindre que parar també les emissions i van estar una temporada, un par de mesos, tres o quatre, per tornar de nou, perquè clar, s'havia ficat un mapa polític totalment diferent en aquell moment. I el primer discurs va ser d'un ministre francès que va venir aquí a Andorra i va fer un discurs que curiosament i va destinar tot el que estava dient, per lo visto lo estava dient en morse, perquè el resto de la gent ni s'enterava, però sí, el que sí s'enterava era el que en aquell moment era ambaixador de França a Espanya, que era Petén, i claro, el discurso que aquí d'inauguració en l'ambaixada de França en Madrid lo estaven escoltant amb molta, molta atenció. Perquè volia, o sea, per lo vist les estava dient més o menys els problemes que s'estaven produint, o sea, una mica un discurso polític, que a la gent d'aquí, pues, claro, bueno, pues un discurso polític a nivell internacional, i el que, per lo vist, era el missatge que estava enviant al general Petén, que estava d'ambaixador de França a Espanya. I bueno, el dia següent es declara la guerra i automàticament les emissions de Ràdio Andorra s'aturen perquè havia el problema de la s'emitia també en una curta i una mitjana. I entonces van decidir que solament hi haguessi programes en una curta, però una curta tenia una gran propagació. Entonces la una mitjana, però amb una condició de que hi haguessi solament programació musical. Solament música. Música. I música molt bona, per cert. I això també és cert que va donar molta popularitat i va ser molt escoltada, perquè Ràdio Andorra, no ens enganyem, que s'escolta l'àrea de cobertura, sobretot de nit, perquè l'hora mitjana té doble propagació. De dia la propagació no és tan llarga com és de nit. I per tant de nit la ona s'expandeix molt més, no? I el que es va produir és el fet de que la gent escoltava música molt bona de moment, i l'audiència augmentava d'una manera brutal. Però també la música al final tenia, no al final, bueno, la música tenia durant la Segona Guerra Mundial també tenia el seu significat. Perquè a través de la música s'enviaven missatges. O sea, si un disco, tan disco, s'escoltava era que el pilot o la gent que havia arribat o havia passat. O sea, vull dir que la música en el fons també feia de comunicació. I el missatge, el crit tan identificatiu de guerra de aquí Ràdio Andorra, com va sortir i com es va fer allò? Bueno, el tema, la primera locutora de Ràdio Andorra fue una locutora que es va contratar a Badalona, perquè primer esta locutora era locutora de Ràdio Badalona i los propietaris de Ràdio Badalona van ser també de los que van participar en la posta en marxa de Ràdio Andorra al principi. Va ser Jack Termolet i Vila, el senyor Vila, que tenia accions també en Ràdio Badalona. I entonces van decidir, pues, portar una locutora per començar les emissions, i van contractar la locutora de Ràdio Badalona, que ara no recordo el nom, però bueno, o sea, la van contractar, va pujar aquí a Andorra i va estar molt poc temps, no sé si va estar un mes o dos mesos, perquè el seu novi era director d'una orquestra i era de Barcelona, i va trobar que estava massa lluny a Andorra i entonces la va venir a buscar, i total que aquella va durar un mes o dos mesos.
I després va venir ja la que va popularitzar aquí Radio Andorra, emissora del Principado de Andorra, que al principi era solament aquí Radio Andorra, res més. I després, al cap del temps, se li va afegir una mica la coletilla emissora del Principat d'Andorra. I sí, tenim que dir que va ser un bombazo. O sea, jo, per lo que me contaven els vells de lugar, pues, va ser un bombazo i, a més, va ser també... I jo puc explicar a títol personal, que recordo que estava amb la meva dona, entonces, que no sé si anaven de viatges de novis, i van passar una frontera d'Europa, i els passaportes, en aquell moment, de la meva dona, d'Andorra, no? Aquella d'Andorra, un poc de... Montes. Que se sap. I l'explicació, o sigui, no havia que donar massa explicacions. Vostè coneix l'emissora Radio Andorra? Ah, bé, sí, no la cotó. Dic, pues, Radio Andorra està en Andorra. O sigui, vull dir-te que aquell missatge d'aquí Radio Andorra, emissora del Principat d'Andorra, va ser, jo crec, el millor ambaixador que va tenir en tota la seva vida a Andorra. Va ser el missatge que va obrir el coneixement de molts països d'Europa cap a Andorra. Perquè després molta gent venia aquí a Andorra a conèixer aquello de Radio Andorra, que la majoria, molts, pensava que era territori francès, altres que era territori espanyol. O sigui, no entenien que això fos un estat sobirà. I molta gent venia, pues, a veure... I, clar, les visites que es feien a Radio Andorra venien quantitat, i hi ha fotografies per aquí, que hi ha moments que en l'estudi, que era un estudi enorme, l'estudi número 1, estava ple de gent que venia de tota Europa. I una emissora que s'expandia tant, que tenia tant d'èxit i que arribava tanta gent, suposo que de seguida va despertar l'interès de tothom, de francesos, d'espanyols... Bueno, el primer interès va ser durant la Segona Guerra Mundial va haver dos intents de compra. El primer intent de compra va ser dels alemanys, dels nazis, que volien comprar, si no la totalitat de l'empresa, sí una part gran, una gran part de la mateixa, perquè la seva obsessió era col·locar el que es diu radiofaros o telefaros para los submarinos que navegaban por el Mediterráneo. Y aquí el que sí va a tener la mà esquerra per dir que no a los nazis va ser Termolet, que era uno de los propietarios, que les va convencer que si volien un radiofaro per controlar una mica los submarinos en el Mediterráneo, lo millor era, més que Andorra, era colocarlo en Mónaco, en Monte Carlo. I allí es va muntar Radio Monte Carlo com a Radio Faro. La van muntar ells i tenia una petita participació Jacques Termolet, però una participació que la va vendre en seguida a los alemanes perquè no l'agradava molt mantenir negocis amb los alemanes. I bueno, ese va ser uno de los intents i després van tornar a intentar comprar accions i participacions de Radio Andorra. I les van dir que no perquè el govern d'Andorra no lo permetia. I el segon intent va ser d'una societat anglesa que va voler comprar no una participació sinó la totalitat de Radio Andorra al final de la Segona Guerra Mundial, i també les van dir que no podia ser, que Radio Andorra era una emissora que és andorrana, i que la propietat, o sigui, la concessió s'havia donat a una societat i que, per tant, no permetia, diguem, una reventa o una cessió. Però Radio Andorra va arribar a ser mai andorrana? A veure, Radio Andorra va ser andorrana, al 100%, si entenem l'andorrana, va ser del 30... Quan es van donar la concessió, que va ser en el 36... 35. 35. Fins a... En 1959 passat, quasi 1960, va ser propietat íntegrament del Consell l'havia donat una concessió. Ah, sí, a la família de Bonaventura Vila, no? De Bonaventura Vila i Jacques Termolet, perquè en aquell moment Jacques Termolet era copropietari i, a més, era una mica el que portava tot
diguem, del funcionament de l'emissora. Què va passar? En 1960, els francesos, quan acaba la Segona Guerra Mundial, van intentar per tots els mitjans apropiar-se de Redendor. Per què? Perquè estava Jacques Tremolet, el que li consideraven un col·laborador nazi, i no volien que estigués en l'emissora, que fos propietari, i ni que fos... Perquè en aquell moment, si no era propietari, era el que el controlava i ho feia tot. Llavors la família Vila va disminuir una mica la seva influència en l'emissora. I entonces, a partir d'aquí, en vista de que Andorra es va oposar totalment, va començar una espècie, no una espècie, sinó una guerra freda contra Andorra per part de França. Les prohibien el paso del bestiar que anava a pasturar a los terrenys francesos, prohibien el tabac, prohibien un montón de coses. O sea, estaven gent, és més, en un moment donat, que venia de viatge, el que en aquell moment era el síndic d'Andorra, a l'intentar tornar a casa seva, li van negar l'autorització, li van dir que no podia passar i li van retenir a França. O sea, que en aquest aspecte la situació s'estava complicant massa. En un principi, Andorra, o sea, el govern d'Andorra, el Consell General d'Andorra, que entonces no havia govern, el Consell General va intentar mil negociacions, però ninguna, o sea, sempre se topaven, perquè en aquell moment tenim que pensar que el copríncep francès no era el primer ministre, que era el que manava, sinó que el copríncep francès era el president, però el president no tenia, diguem, no tenia potestat. No és, perquè fins a la Cinquena República, és en la Cinquena República que el president de govern és president de govern i, a més, és el que mana, el que té autoritat. En aquell moment no tenia autoritat i, per tant, apel·lar al copríncep episcopal, al copríncep francès, no tenia cap raó. Per part del copríncep episcopal va ajudar, perquè el copríncep episcopal, el bisbe, era un home que venia precisament de la Guerra Civil i era un home que havia sigut confessor de Franco i tenia bastant relació amb Franco. I això va frenar una mica també als francesos i també la situació. Una situació que al final acabaria d'una forma salomònica. Senyors, la concessió donada s'acaba. L'acabem en l'any 1960. I a partir de l'any 1960 el Consell General dona dues concessions, una a l'estat francès i una altra a l'estat espanyol. L'estat francès l'explota directament a través de l'empresa Sofirat, que era de la seva propietat, i en canvi l'estat espanyol el que fa és llogar, arrendar o deixar la concessió a Tremolet perquè pugui continuar, però amb una condició, que en el 81, que finalitzaria la concessió, la propietat de Ràdio Andorra passaria íntegrament a l'estat espanyol. És a dir, Subràdio se la queden els francesos, Ràdio Andorra se la queden els espanyols. Els espanyols, però si bé els espanyols no intervenien en res perquè l'explotació de l'emissora i comercial continuava en les mans de Jacques Tremolet. Però sí que l'estat espanyol en algunes ocasions va exigir que la programació de Ràdio Andorra fos en castellà, oi? Sí, bueno, no va exigir perquè no tenia autoritat per fer-lo tampoc, però sí a través de los veguers i a través del concessionari, pues claro, va haver una època en què el català estava, si no prohibit, no estava, diguem, dintre de la programació. El català entra a la programació de Ràdio Andorra en el 1970, o sea, ja entra ple, o sea, amb personalitat pròpia, en 1975, una cosa així, 70, en 1974 ja feien programes, no, el 73 ja feien programes en català, que eren programes que feien los curas de la Seu d'Urgell. Eren programes de caràcter religiós, que alguns ens van portar més d'un problema,
no per l'idioma, sinó perquè el contingut també hi havia algun cura que ja apuntava bé. I bueno, i entonces aquest programa es feien en català 100%. I després ja va entrar el programa, no solament va entrar el català, que feien programes en català, sinó que per l'Ona Curta feien programes en català, en 8 idiomes. En l'Ona Curta es feien programació en francès, en castellano, en anglès, en portuguès, en àrab també es feien, i aquests programes en una curta el que feien era, diguem, la cobertura mundial. Es feien des de Ràdio Andorra, però parlava una curta exclusivament. I havien tingut coses curioses, vamos, anecdòtiques, en aquell moment que jo estava de cap de programes també, van passar, perquè clar, els programes estos, la majoria els feien gravar, perquè aquí no teníem els locutors àrabs ni molt menys, i a més eren programes patrocinats. Pues passaven un programa en àrab, i el van passar, i entonces ens truca des de Portugal, ens truca el que havia patrocinat i ens diu que no havien passat el programa. Diu, sí, miro la parrilla, i diu, sí, sí, ha passat. I diu, no, ha passat una cosa que no sabem. Bueno, pues lo tornen a passar. Igual és que no se m'ha equivocat d'idioma, bueno, tornen a passar-lo. Lo tornen a passar al dia següent i tampoc, que no. I diuen, però bueno, escolti, jo ja és aquello, és el que vostè m'ha enviat. Diu, no, això no és el que... Jo l'enviava a la cinta, però el que passa és que vostè el que està fent és passant-la al revés. Era una cinta gravada en àrab que s'estava passant al revés i a nosaltres no sonava tot igual o mateix. O sigui, que això pues era aquello que... coses d'aquestes que... A veure, en els idiomes més o menys reconeguts els podies controlar, però l'àrab... Pues, i ahir van tindre unes pequeñes... Es van demanar disculpes perquè, clar, el primer que van pensar que era una mofa, i bueno, van demanar disculpes i, bueno, i ja està. I per això dic que després Ràdio Andorra passava programes en una curta en diferents idiomes, i en una mitjana es passaven en francès, en català i castellà. La politització de les dues ràdios i l'incompliment de les societats que les explotaven cap al Consell General, allò va ser el principi del final, ja? Sí. Bueno, sí i no, era el principi del final, del primer final, que després es va resoldre, però després el final va ser un altre que he explicat abans, con la postura d'Espanya, no? Havia una història de les... Primer, en el contracte de Sofira, de la francesa, havia una clàusula que deia que tenien que cobrar també un percentatge de la publicitat. A part de, bueno, el cànon anual, oye, mensual, havia un cànon mensual i després el percentatge. Què va passar? Que Ràdio Andorra no tenia aquest percentatge, no tenia aquesta clàusula. Entonces, su ràdio anava pagant, però quan va saber que Ràdio Andorra no pagava, va deixar de pagar. I a partir d'aquí, el Consell que va fer? Apuntar i fer una mica de, com si fos un seguiment de publicitat i entonces calcular el que s'estava emitint i no s'estava pagant. I al final es va dir que, pues, que havia una deuta per part de su ràdio, que també se la va, diguem, aplicar a Ràdio Andorra. Ara no recordo bé, però era una deuta bastant, bastant elevada. I com no es posaven d'acord, o sigui, el que sí que se pagava era el cànon mensual. El cànon mensual era sagrat i el cobraven cada mes. Jo, vamos, quan jo estava de director, jo anava, pagava en cheque o com fos, però se pagava. I l'altra part, com no, en el contracte d'Espanya no figurava, pues, claro, ningú pagava. O sea, ese porcentaje de publicidad no está. Y al final, pues, el Consell General, pues con bastante razón, yo creo, porque la postura de las dos emisoras en aquel caso, yo creo que van a ser unas posturas un poco, no pasotas, pero, o sea, a ver si tú tienes capacidad para tancarnos. O sea, una mica era esta la conclusión. I quan va acabar el contracte, el mateix dia que acabava el contracte, que jo estava allí de servei, es va presentar el notari una ordre de tancament.
De les dues? De la, bueno, la nostra, a su ràdio, per un costat i a nosaltres per l'altre. Han de tancar les ràdios i bueno, pues, vam tancar. Van tancar i després van entrar les negociacions. La família, en estes, la família Termolet volia el reconeixement de que ells eren la propietat i no era així, perquè que deia clarament el contracte que tenen signat, que està aquí, el contracte que tenien signat amb l'estat espanyol és que el 1981 els béns mobles e immobles passarien a ser propietat de l'estat espanyol i que seria l'estat espanyol el que faria l'explotació directament. Llavors, perdona, Walter, l'edifici que hi ha en camp, aquell edifici és de l'estat espanyol? Era, lo va vendre o lo va cedir, aquí tens l'acta de cessió. Ho va comprar posteriorment el govern? El govern, sí. Bueno, el va comprar, sí. Diguem que van arribar a un acord. Bueno, aquí en el llibre estarà... Està la fotocòpia, o sea, està aquí la fotocòpia que en aquell moment es va signar i que surt en el boletí oficial de l'estat espanyol. De que tots els béns eren propietat de l'estat. Los béns, que estos sean propietat de l'estat espanyol. I entonces, ells lo que van fer, Andorra li interessava lògicament que fos patrimoni seu, lo van comprar. Van comprar. Se sap? Crec recordar, no sé si van ser 200.000 o 250.000 euros. No. No es va canviar pels deutes? No, les deutes no. O sea, les deutes aquí ja es van solucionar perquè el problema de la deuta de Ràdio Andorra és que com tal no existia, o sea, jurídicament esa deuta no existia perquè en el contracte de Ràdio Andorra no figurava que tinguessin que pagar ningú tipus de comissió publicitària. Sí, estava fixada que se tenia que pagar el cànon mensual. En canvi, su ràdio no, su ràdio sí tenia. Lo que, por otro costat, jo entenc que si a uno lo habían aplicat un cànon, a l'altre le tenien que aplicar el cànon. Què va passar? No tinc ni idea, claro, perquè això ja venia de principis de la segona època, o sea, de 1960. O la que vulguis. Qui ho va decidir? En aquell moment, quan esclata la Segona Guerra Mundial, jo m'imagino que l'ordre ve de Termolet. O sea, si no l'ordre, l'assessorament, el Consell, la petició ve d'aquí. De la societat mateixa. Sí, venen perquè pensen que, clar, tenint en compte que tenies un canon propagandístic tan gran, i pues, solució, si passen paraula, si se passa informació, malament. Què van decidir? Passar música. I després el pressupost, donava beneficis a la ràdio? Muchos. No, Ràdio Andorra va donar sempre beneficis, sempre. Sí, sí, beneficis, no, o sea, jo te puc dir que no te lo sabré, les cuentas, què passava, que les portaven des de França. Y entonces, o sea, la oficina central la tenían en París y la otra oficina estaba, porque en Toulouse tenían también estudios y oficinas. Siempre va a ser rendible. Radio Valira, siempre. Hoy Radio Valira. No. Però la gent pagava per dedicar cançons? Sí, havia un programa en el programa espanyol, aquest programa va durar moltíssims anys. Jo quan vaig arribar vas fer tot el possible per suprimir-la. Em va costar un any, però al final ho vas poder fer. Era un programa que l'oïdor, a través de... Pagaven en segells. Pagaven en segells. I el preu en aquella època, penso que van començar a 5 pessetes o 3 pessetes i va arribar a 10 pessetes la dedicatòria. Te puc dir que una nit, que jo estava precisament també de guàrdia, van començar les dedicatòries a les 9 de la nit i van acabar a les 6 de la matinada. O sigui, i tot era per escoltar, totes les dedicatòries aquestes eren per escoltar una cançó.
que era de Manolo Escobar, aquella de Madrecita María del Carmen. I era el dia de la Verge del Carmen. Tothom que tenia una mare, una nòvia, una germana, no? Que es deia Carme. Però és que havia tres persones en un departament que es dedicaven única i exclusivament a donar una mica de sentit a les dedicatòries, perquè les cartes que arribaven, arribaven cada animalada, cada cosa, i entonces havia tres persones que se dedicaven a arreglar les cartes que enviaven. I aquello donava molts diners. Molts diners. I després, lògicament, el que dava més diners era la publicitat. Els programes que passaven per la Ona Curta eren programes totalment patrocinats. O sea, i pagaven. O sea, que la Ona Curta era el més rendible que podia existir. O sea, perquè era... T'arribaven les cintes, col·locaves les cintes en els magnetòfons, disparaves i fora, i era cobrar, cobrar i cobrar. Tot. Sí, sí, ja tot. Hombre, claro, los programas que te venían, o sea, si haguessin segut en castellano, los de castellano y esto, pero también los feien ells. I ja eren programas que te donaban fets, i bueno, què és lo que se cobrava? Se cobrava la radiació. I Ràdio Andorra, vamos, las comptes jo sempre les he vist rendibles i positives. I des del punt de vista periodístic, la ràdio, diguéssim, quina és l'evolució del periodisme que tindria relació amb els escriptors, no? Amb tots els teus anys que has vist l'experiència en les diferents societats, aquest periodisme radiofònic, si l'haguessis de comentar o classificar o veure, què diries, unes pinzellades. Mira, jo el periodisme radiofònic l'havia fet i molt, i además l'havia fet en els diversos campos, tenien una mica la informació local, perquè també al final jo dintre vaig arribar i no es parlava d'Andorra, que també era una curiositat, i dius, bueno, tindrem que parlar d'Andorra també, entonces ficaven també la informació andorrana, la informació local, però una informació un poco, o sea, en aquel moment tampoc no havia la política que havia aquí ara i no havia ni els problemes que havia, era un poco una informació suau. I després ja tenien també els teletipos i rebien la informació. Des de 1970 a 1975 aquesta informació ens arribava per teletipos que ens arribava des d'Espanya, des de diferents, d'Agència EFE, Radio Televisió Espanyola i Radio Nacional d'Espanya ens enviaven informació via teletipo. I el que sí és cert és que aquella informació ja ens venia una mica sesgada. Però això no quitava que de tant en tant els que tenien 25, 26 anys de l'època, pues, es fiquessin, jo vaig tindre un problema bastant fort, bueno, sí, se van emprenyar una mica, però en fi, i és que en un diari francès vas veure la nota, una notícia que deia que el papa, no sé si era en aquell moment Pío, bueno, que el papa havia manifestat que mai iria a Espanya mentre hi hagués una dictadura. Claro, si la notícia tu comences dient notícies del Vaticano, segons la santitat del papa, clar, tothom pensa que urbi et orbi, no? Ja s'ha acabat. Quan van escoltar el resto de la notícia, automàticament, d'on l'has tret, com l'has fet, que no sé què, i se montó un poc de follón, hubo la correspondiente reprimenda, però no hubo sanció, i ara ja en el 75 s'acabó tot això. S'ha del 75 al 81, havia una llibertat total d'informar, una llibertat dintre del codi deontològic que lògicament tenien els periodistes i tenen també el mitjà. Però fins al 75 les notícies eren una mica... Estava en mi en aquella època, jo tenia com cap d'informatius en aquell moment, el pare de la Sílvia Bonet, el seu padre Bonet, venia de Televisió Espanyola, que havia vingut aquí precisament amb mi per muntar
los servicios informativos, que per ser los teletips no los teníamos aquí, los teníamos en la ciudad de Urgell, porque en aquel momento STA no tenía líneas adaptables per teletipos. Y pues tenías una persona todo el día, que baixaba y pujaba, baixaba y pujaba. Pero aquel hombre no era tonto y vamos, el sueldo era muy alto, ¿eh? O sea, porque cuando baixaba, baixaba no tengo whisky. ¿Y generaciones o grupos de periodistas que se hayan informado a la radio? ¿Cómo se ve? ¿Quiénes generaciones seguro en el pasado que se hayan informado a la radio? Hombre, aquí en Andorra, el mundo del periodismo radiofónico pues era un poco el que había en su radio y Radio Andorra en aquel momento. Después van a comenzar a surtir revistas, hay algunas muy insertadas, otras desastres de revistas. Entonces, los periodistas que venían aquí, como ella y como yo, no eran de aquí, eran de fuera. O sea, los periodistas, la mayoría ya nos venían con, lógicamente, venían con formación o de las facultades correspondientes. O sea, en este aspecto yo creo que aquí y a Gut per línea general siempre molos bons profesionales. Yo, al menos que he tocat la radio, la prensa, la televisión, lo he tocat tot, he pogut trobar en algún moment cosas puntuales que dius, no, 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 eso que tú pensas fer aquí, vamos, yo recuerdo que cuando monté el diario de Andorra, el primer día teníamos un periodista que ahora no, bueno, no diré tampoco el seu nom, pero que lo vaig acomiadar a las 24 horas. Porque la primera noticia que volia publicar era que por lo visto lo habían estafado aquí. Había vingut, feia 24 horas que había vingut a Andorra y dient que lo habían estafat, que lo habían robat y que el coche... Dic, pero ¿qué estás escribint? ¿Qué es eso? Y todo porque había anat había vingut en coche, había portat el coche a un garatge para que no sé el que tenía en jefe, no le va a agradar o el preu o lo que fosse y le va a montar un... Bueno, y volía la guerra, ¿no? O sea, voy a decirte que en este aspecto siempre trobas cosas raras, pero, o sea, por línea general, los periodistas que aquí a Torre, y te diré que en este momento puedo ver, el percentatge normal es de buena calidad, ¿eh? ¿Y amb les, amb els cinc treballadors de Radio Andorra, què va passar? ¿Cinc treballadors que...? Els cinc treballadors... Quan ah, els cinc treballadors... Bueno, t'havien entès ara cinc, no. No, cent. No, bueno, los 100 trabajadores, pues bueno, piensa que esos trabajadores, esa plantilla, que no, a 100 no se iban a arribar, pero bueno, casi, casi, estaban distribuidos entre París, Toulouse, Andorra y Barcelona. Y bueno, cuando os va a tancar, por ejemplo, en el tema de Barcelona, cuando os van a tancar Radio Andorra, molses van a quedar en Radio Badalona, porque Radio Badalona siempre habían mantingut contactes, y algunos y otros que habían pues pasado a diferentes emisoras de allí. Y los de Francia, bueno, algunos les he visto en la televisión francesa y a otros pues sé que están o han estado trabajando. El que va a estar durante mucho tiempo director de comunicación de la Mairie de Toulouse era el que había estado aquí de cap de informativos francesos. O sea, voy a decirte que al final la gente se va es va anar adaptant. O sea, era moments en què a veure, la professió encara tenia una certa demanda. O sea, no és com ara que avui en dia quan dius que eres periodista te diu, comença a fer una altra carrera perquè deixa passar a casa. O sea, que... Sí, com la causa professió, com la causa així? Ara, en aquest moment, molt malament. Molt malament, molt malament. A veure, de periodistas, las facultades ahora, o sea, van pasar de la época en que tenías una escuela de periodismo en tal lloc, en otro lloc, a un momento en que hay facultades de periodismo en cada pueblo y en cada barrio, que ya me sembla muy bien. Después, los mitjans de comunicación actualmente, sobre todo los escrits, están pasando una crisis brutal, brutal. O sea, grandes diarios como El País, pues están manteniendo con una deuda que, o sea, que no la podrán pagar la seva vida, y la están manteniendo pues, por diferentes factores políticos. Y lo que está triunfando, bueno, triunfando, aquello que está despuntando una mica, pues son esos, esa prensa que ha surgido ahora, una mica sobre la prensa digital, son los que, porque
el país va acomiadar en un moment donat més de la meitat de la plantilla. La Vanguardia va fer tres quartes parts de lo mateix. O sigui, els grans diaris han tingut que aligerar el lastre. Perquè, clar, no... I luego, com hi ha tanta oferta, el món de la publicitat, pues, què passa? Que també no és, el món no està reduït, o sigui, la publicitat no està reduïda, però abans menjaven 4 de la publicitat i ara mengen 4.000 de la publicitat, no n'hi ha per tots. I cap on creus que va el periodisme? Hombre, el que sí és cert que el periodisme actual va molt al periodisme d'investigació. O sigui, el periodisme actual va... I, bueno, sempre tindràs les pàgines destinades a los breus. Però el periodisme actual és el periodisme d'investigació. O sigui, ja la gent té tanta informació, perquè avui en dia, con los whatsapps, con... O sigui, hi ha tanta, tanta informació, que, clar, ja la informació puntual ja no és aquello de... Jo sempre explico una també, que, o sigui, jo recordo quan la primera vegada que em van deixar un Belino era una màquina, una caixa així, i era per transmetre fotografies. I recordo una vegada, pues, que tenia que transmetre una fotografia, o sigui, el text lo dictaves i ja estava, però la fotografia no la dictaves. I quan, bueno, pues, van deixar el Belino i vas connectar el Belino i esa fotografia va tardar, pues, no sé, van ser de 10 o 12 hores en arribar a la redacció. 10 o 12 hores una fotografia en blanc i negre. Avui en dia te fiques en internet i vamos, l'envies un llibre complet de diapositives. Entonces també, per exemple, de les diapositives, quan jo estava en la secció de color de La Vanguardia i quan feien reportatges tenien que sortir amb un fotògraf, o sea, no podies anar tu amb la màquina, no? Però és que se hacía todo en Ektachrome, un sistema de color extraordinari i coses. Avui en dia tot això ha desaparegut, o sea, que ja, avui en dia ja el periodista sale con el bolígrafo, con la màquina i con tot i surt i se lo fa ell. O sea, no és el periodisme... Yo no sé, por aquí surten fotografías que iba, cuando surtían a hacer reportajes por ahí, siempre el técnico, el chofer y el periodista. Hoy en día te donan las caras y te dicen, te espabilas tú, ¿eh? ¿Por qué? Pues porque el producto, en fin, hoy en día la publicidad, que no nos engañen, la publicidad es la que está alimentando todo. Pues no da per tant. O sea, pensa la crisi que es va produir en el 2006 o 2007, aquesta crisi ha enfonsat un munt de diaris, però els ha enfonsat. Enfonsat, o sea, aquello de... Perquè, pues, perquè simplement les cases comercials que van fer tallar la publicitat. I les ràdios van lo mateix, o sea, jo tinc amics que estan en ràdios i les estan passant pues, malament, molt malament. Moltes ràdios al final que se fan petites cadenes, perquè clar, o sea, amb un sol programa, és a dir, amb una sola persona, pues, se emet un programa pues, per 10 cadenes, per 10 emissores. I el món del periodisme, sí, és cert que cada dia és més complicat, perquè també cada dia la informació és més complicada i també és cert que, o sea, abans, avui en dia, si tu t'equivoques en una notícia, t'estàs equivocant i a los 30 segons t'estan ratificant. Abans t'equivocaves en alguna cosa i, bueno, passava desapercebuda perquè ara tinc que trucar per dir-li que abans d'ahir he llegit o que... O sea, per això et dic que ara és molt immediat, el periodisme és molt immediat. Mira, nosotros cuando yo estaba de director en la televisión, per fer una retransmisión era volverse loco. O sea, tenían que parlar con los de CTA, que tenían que pujar a Carroll, y desde Carroll tenían que hacer mil filigranas, per fer... Vamos, per fer un... Y cuando feían la cabalgada de Reis, yo recuerdo que tiran, o sea, se ficaban miles, y, no sé si habéis estado tú, miles y miles de cables, o sea... Avui en día... Van con un maletín, clic-clac. I on vols la senyal? En Singapur? Hòstia. Ha canviat tot, no? Molt, molt, molt. O sigui, el periodisme ja és... Té les seves avantatges, té una immediatesa total. Cosa que abans sempre diríem, el diari t'està donant la notícia d'ahir. No, és que ara el diari te dona la notícia d'avui i de demà.
però els mitjans són brutals. I llavors tots els mitjans audiovisuals, totes aquestes professions, que les veus fragmentades o... A veure, avui en dia ja l'audiovisual també és cert que a nivell de periodisme ja s'estan, diguem, especialitzant. Tens el premsa escrita, el periodista de premsa escrita, el que li gusta mirar molts llibres i molts estos, i luego l'audiovisual és el que ja coneix molt, està tocant el món de la ràdio, de la televisió. Són mons, la notícia és la mateixa, la redacció és la mateixa, però la divulgació i la propagació de la notícia és totalment diferent. O sigui, la notícia, Pepe mata Pepa, no tens més coses. Però clar, hi ha la distribució d'aquesta notícia. Aquesta distribució és la que està modificant per complet el sistema informatiu del món en general. I les empreses que empaqueten això, diguéssim, quines característiques tenen? Si et surt grups nous, que suposo se'n sorren moltes societats, com deu sortir d'aquí? Sí, no, mira, en Espanya pues, tienes Mediapro, tienes la otra, hi ha dos privades que són molt fortes. Però què passa? Que ells estan controlant un montón de mitjans audiovisuals impressionant. O sea, estan y esto pues sí funcionará. Ahora, el resto, las televisions públiques es mantenen gràcies a que són públiques, afortunadament. Afortunadament, perquè lo que són privades, pues arriben donde poden arribar. Una televisió privada, a la prova la tenien en la 8. La 8 és una televisió que és propietat del grup Godó, però que, per exemple, al dematí no te dona programació, al dematí te dona publicitat. Bueno, publicitat, algo que diuen que és publicitat, que no és publicitat, però bueno. I després comença el que és la programació i el que és la part informativa, comencen a les 2 de la tarda o a les 12, no ho sé. Però, clar, cada uno s'ha d'adaptar a los mitjans i a les possibilitats econòmiques que té. La 8 no fa molt temps es parlava de que la volien tancar. Penso que a última hora la família Godó ha pensat que el millor és mantenir-la, però es va encarregar al Cuní. Per què? Perquè la fitxa del Cuní no se podia mantenir. I el que són empreses, televisions ja d'estes molt locals, pues estàs jugant una mica voluntat de les parts, no? Però no ho sé. Molt bé, amb aquest edifici, què hi hauria d'anar? La futura, la ràdio andorrana? No, pública? Un museu? Un museu. Què fem amb aquest edifici? A veure, us explico perquè jo va ser el liante. Aquest edifici es va abandonar el 1982. Es va fer càrrec el Consell General, van tardar un munt de temps en buscar solucions i, bueno, i al final, així està. Quan jo estava a la televisió, va arribar el moment que va caducar o es va finalitzar el contracte que havien signat amb els propietaris de on està la televisió. Està, ara no me'n recordo. Sí, la televisió. Marvila, exacte, de Marvila. Bueno, la família Marvila, perquè són dos. Havien signat un contracte i aquell contracte acabava just quan jo estava de director. I no donaré xifres, però bueno, el contracte que havia estava bastant bé, o sigui, era, diguem, adaptable, però els propietaris van decidir modificar el contracte perquè van dir que, clar, després de 10 anys o 15 anys havia que modificar-lo i lo pujaven a una quantitat estratosfèrica, al meu entendre, eh? O sigui, perquè igual per a lo que per a mi és estratosfèric, per a un altre és el cafè de demà. I jo vaig dir no. La solució, perquè a més, clar, és que el director general de la ràdio i televisió també és administrador únic. O sigui, en els estatutos eres director general de ràdio i televisió i administrador únic. Entonces, el que vas fer, diu, bueno, pues molt fàcil. Aquí hi ha unes instal·lacions que són propietat de l'Estat,
fent unes petites obres, nos traslladen allí i la televisió està en l'edifici de Ràdio Andorra. I clar, en un principi van dir, ostres, pues tens raó. Vas demanar una mica de pressupost de les obres que jo havia pensat que es podien fer i van dir, pues pot ser interessant. Bueno, a partir d'aquí, la família aquella es va enterar, van baixar el lloguer, van baixar, i bueno, jo després ja vas marxar de la televisió i la cosa va ser penjada. I sí és cert que en un principi van dir que no, i em van demanar una espècie d'informe, jo ja no estava en la televisió, però no estava, em van demanar de possibles utilitats de la ràdio. I vas fer un petit dossier i se ho vas donar. I el ministre d'aquella època em va dir que no, que la televisió es tenia que quedar al centre. I bueno, jo, vosaltres ara la fiqueu on voleu, jo, esto ja és cosa vostra. No, i va passar, va acabar aquesta legislatura, va entrar una nova legislatura i la nova legislatura, el ministre que li toca, vol portar la televisió aquí. És l'única cosa que sé. Què em sembla a mi? A mi jo em sembla que con l'edifici i els terrenys que hi ha es pot fer allí no un plató petit, no, allí hi ha lloc per tindre dos, tres platós, oficines i tot allí. I una part del museu. Eh? I una part del museu. Sí, perquè... Ho dic per un detall, perquè jo soc un nou vingut a Andorra i jo m'he quedat molt sorprès que el meu primer contacte amb l'història d'Andorra a arribar va ser dir, anem a veure el Museu de l'Electricitat. Sí. I a mi la veritat les maquinetes m'interessen molt poc, però en canvi vas veure el Museu de l'Electricitat i dius, ostres, entens moltes coses de la història d'Andorra. Avui, amb les coses que he sentit aquí, se m'estan obrint una sèrie de portes bueno, és que m'he quedat bastant sorprès. Dos coses tècniques que no us he comentat, que són curioses. O sigui, l'edifici la emissora de Ràdio Andorra, la emissora, era una emissora que va entrar per etapes. Al principi tenia, no sé si era 10 quilowatts, després va venir la segona etapa 20 quilowatts, i es va fer gran fins a 300 quilowatts. La primera emissora, aquesta era una emissora francesa, de fabricació francesa, però que en realitat havia dos en tota Europa, que era la de Ràdio Andorra i la de Ràdio Berlín. I la de Ràdio Berlín, durant la guerra, va desaparèixer. Amb la qual cosa, la de Ràdio Andorra és l'única que queda d'aquestes. I és una emissora que va des d'allí fins aquí, impressionant, preciosa, i que tenia com a refrigeració una piscina. Però una piscina que no es podien banyar i no es banyàvem. A més, l'aigua era calenta perquè clar, refrigerava les vàlvules i llavors sortia l'aigua a 30-32 graus i no es banyàvem. O sigui, en aquest aspecte la instal·lació estava feta. Aquella gent d'aquella època eren artistes. A part de la part d'aquesta instal·lació i la part més tècnica, o sigui, per exemple, jo avui no s'hagués acudit mai sentir el nom d'aquest estrany personatge. I no parlo d'ell políticament, sinó que parlo d'una de les persones més nefastes que hi ha hagut a la política espanyola, que és el tal Alfonso Guerra. No parlo política, parlo de persona. I m'ha sorprès molt sentir el seu nom aquí, no? I dius, bueno, segurament aquests determinats personatges que han tingut una influència molt important a Andorra, com que us tenim un Mateu aquí en la seva època, una altra... Col Mateu havia un Cristo... En poder, la gent que arribem, seria interessant que ens enteréssim de la influència que ha tingut a Andorra aquestes persones. Pues com FASA va haver un problema de Ràdio Andorra com FASA que va durar com 10 anys, una cosa així. Perquè Ràdio Andorra volia canviar la ubicació de les antenes que estan en Golasters i les volien ficar més altes.
i es va demanar permís a FASA perquè el terreny era de FASA i lo va negar. I a més és que aquell terreny també era com fiduciari, que també depenia de la voluntat de govern, per lo vist. I clar, van anar a parlar amb el govern per traslladar les antenes. I el govern va dir, ah, sí, sí, cap problema. Total, que aquella lluita al final jurídico-legal va acabar en un judici que jo, com a director general últim, va signar el finiquito total, donde tot quedava igual i no se tocava res. I les antenes estan on es van ficar i FASA no va moure res. I era perquè quan va sortir su ràdio, la potència de su ràdio era molt superior a la de Ràdio Andorra. Però nosaltres teníem un avantatge. Ràdio Andorra tenia el que no tenia su ràdio, una gran propagació. Per què? Perquè hi havia un llac. I tota la massa anava al llac. El que era tota la terra del llac eren tires de coure. Eren tot tires de coure. Havia no sé quants metres per allà de coure. Que dit sea de pas, quan es van aturar, va desaparèixer el coure. Sí, sí. No van deixar res. I aquest edifici ho hauria estat vigilat o... Bueno, este edifici ara és propietat, este edifici és propietat d'Andorra. Però algú controla el que hi ha dintre? Bueno, sí, hi ha, o sea, està bajo la tutela d'Andorra, de govern, i de tant en tant van allí a vigilar i controlar. Dintre ja està totalment reparat, està arreglat, i l'arquitecte que ho ha fet tot és este Enric Dilme. És un arquitecte que a més, no perquè sigui amic meu, sinó perquè va entendre perfectament el que jo le volia allí, li va dir, mira, ara intentar reproduir de nou, això és impossible perquè quedarà un nyap. Ara, alguna cosa que sigui, que tingui encanto. I no, i l'ha fet perfecte, perfecte. I jo, vamos, l'última vegada que el vas veure i estava perfecte. Ara, aquí hi ha un problema, que el govern d'Andorra no decideix què és el que vol fer. Perquè ells són els propietaris i són els que tenen que dir, bueno, vindrà la televisió, molt bé, vindrà la televisió. El museu és intocable perquè les emissores que estan allí quedaran. I ahí estan les emissores d'ona curta, tres emissores d'ona curta, dos emissores d'ona mitja, però emissores que, bueno, no estem parlant d'enormes. I en la sala d'emissores el que sí es farà serà una sala de concerts. Perquè la sala d'emissores és més gran que tot això. I molt més ampla. Entonces ahí la idea és al final, que jo propuse, però torno a dir que no sé què faran, és que ahí es puguin fer concerts, perquè la sonoritat és molt bona i a més perquè sempre la gent va demanant, escolti, puc fer un concert de piano, doncs allí és el... I es va fer un concert de prova i va ser extraordinari. Té una capacitat per 150, 100... Còmodes, 150 persones. Sentades, o sea, en cadira. Però això ja he dit, ja esto... Jo crec que lo lògic és que això comenci ja a tindre una mica de sentit, però bueno. Si anirà a la televisió, no seré. També se pretenia, que jo vas presentar el projecte, de fer una espècie d'emissora de ràdio escola. Sí. Sí, una FM i de ràdio, no, formar professionals. Per formar professionals. Perquè ara... Formar professionals, fer un tipus de ràdio local, però per alumnes, ficant-te d'acord amb la universitat. I no sé, suposo que hi ha moltíssimes coses més, però clar, o sigui, ja no. El pròxim llibre? Suposo que tot no has escrit. Te diré una cosa. Una cosa sí lo tinc clar, que jo no sóc escritor. No sóc escritor, perdona, res. S'escriu, això sí. Sóc periodista i possiblement
el que tinc escrit i guardat es doni per una enciclopèdia espassa i una mica més. Però jo el llibre este el vaig escriure una mica també perquè em vaig donar compte de que al final Ràdio d'Andorra estava entrant en l'oblit i que ningú feia ningú cas de Ràdio d'Andorra. I era un poc un toque d'atenció per dir, ei, que estem aquí. I un llibre dels teus recollint, seleccionant els escrits que has fet al llarg, que tens una espasa, no? Un cicle, un resum, un extracte de diferents moments històrics o moments així, no, i però... estils de canvis. Jo crec que si tens una espasa ha de ser fàcil. No, però jo penso que sempre el 90% dels articles, o sigui, salvo quan estava en avantguarda en el departament quan els caps de setmana de color, que s'anava el departament, ahir sí, eren articles, o sigui, més con fotografia extraordinària i luego coses curioses puntuals. Ahí. Però el resto jo sempre he estat en la informació pura i dura. Bueno, pues que reflecteixes l'evolució d'una societat. Des de una necrològica d'un samor, que jo coneixem alguns que l'han usat, inclús i l'han reproduït, doncs d'una persona concreta que es va morir i sortir això a la guàrdia, i altres coses. Reflecteixes la vida. Dos vegades van intentar echar-me fora d'Andorra. Bueno, no vull tres. Ara no vull tres. Però jo crec que és això, els anys passen i són uns anys que les noves generacions no tenen punts de lligam, no? I si deixem petites coses... No, el projecte del museu i de l'escola i tot això, sí que ho podries d'alguna manera plasmar en un llibre. El que sí seria interessant seria donar a conèixer una mica tota la problemàtica que ha hagut de Ràdio d'Andorra, que el poble no la coneix. Bueno, ojo, aquí, això sí, està aquí tot recollit, eh? Tota la problemàtica de Ràdio d'Andorra està tot recollit. Perquè pensa que més de la meitat, si no, la meitat del llibre no, però una gran part del llibre és, primer, perquè el lector sàpigui el que és la ràdio, està, aquí està pues, una mica recollida la història de la radiodifusió a nivell dels seus principis, des del primer missatge morse que van llançar Marconi per a ell va escoltar un barco i bueno, que després el van col·locar en el mateix sistema, el van col·locar en el Titanic i a este no va servir de res. Però bueno, això és un poc. Luego està la història, o sea, toda la problemàtica d'Andorra, o sea, la que... A veure, Andorra hem d'entendre que és un país que ha passat d'un sector primari a un sector terciari. I vam viure malament en un moment donat, que aquí havia la gent sortia a treballar aquí a la fàbrica de talc, o la gent marxava a Barcelona, marxava aquí o marxava allà. I després resulta que és tot el contrari. O sigui, passa a ser un país acollidor i un país que acull, diguem, la mà d'obra de fora. O sigui, clar, i tot això, jo no dic que sigui per Ràdio Andorra, sí dic que és per tota la publicitat que en el seu moment i tota la promoció que en el seu dia va fer Ràdio Andorra. Per què? Perquè l'havia fet. Aquí venien els andalusos i venien els de la gent en els anys 50 i venien simplement per el tema de Ràdio Andorra, creient que això... I, claro, i venien seguint a Ràdio Andorra, o sigui, aquí s'havia creat un moviment impressionant en aquest aspecte. Sí, però la importància que tenia en aquest a nivell mundial es va deixar perdre. Sí. Per què? I s'havia de donar a conèixer per què i qui va ser el poble. Perquè això és una cosa, una propietat que passa és que també a nivell de país la Ràdio Andorra va ser una ràdio de colonització, com sí, dit, bueno, però... va ser rebuda en aquest sentit, com que no podia decidir el Consell. Però jo crec que és la ironia, tot té dos cares. No? I aquí és que podem entrar en la història de l'interès de la ràdio pública o l'interès de la ràdio privada. La ràdio pública té unes avantatges i té grans inconvenients, i ho dic per experiència molt pròpia. I la ràdio privada té molts problemes, que és la qüestió econòmica, però que té un gran avantatge, que no té el censor darrere. És, clar, és un dilema, no? Per on vas i què fem?
Ara que també és cert que si ara s'hi fiquessin en marxa una ràdio d'aquestes característiques, primer tindríem problemes perquè la freqüència, en el seu moment, la Unió Internacional de Telecomunicacions la va donar sempre i quan havia la titularitat per un costat d'Espanya i per un altre costat de França. Si ara, en aquest moment, que Andorra està registrada en la UIT i en la UIT la potència que té concedida és, penso que no sé si arriba als 8 kilowatts, una cosa així, per la cobertura de tot el país. Aquesta és la autorització que s'ha donat a la Ràdio Nacional d'Andorra i, diguem, al resto de les emissores privades. 8 kilowatts. Clar, ara, si tu dius, no, és que ficaré una emissora de 8 kilowatts, doncs passaràs gana. I tornar a ficar en marxa un monstre d'aquestes característiques, ja et dic, primer, costosíssim, perquè avui en dia si tu vas a la Brombover i a comprar una emissora de 300 kilowatts, primer, no sé si la tindran o te diran, dintre de 2 anys vingui a buscar-la, que ja estarà feta. Hi ha internet, també. Sí. I no pots comprendre, ja. No, i també és cert que la ràdio per internet és una cosa interessant. És una... Senyors. L'última paraula, penso, i ella. Ella, aquí. No, jo ja no, sembla que ho has explicat. No sé si vols afegir alguna cosa més, Albert. Mira, sempre me quedaran coses puntuals per dir-te, i ara en aquest moment, pues, claro, és que esto, podríem estar aquí parlant, jo per la meva part, podríem estar parlant fins demà a les 8 del matí. Després de presentar fins a les 6 del matí. Aquello va ser èpic, però èpic, èpic. Aquello va ser monstruoso. Bueno, pues quede clar que ens deu un segon llibre sobre les col·laboracions periodístiques que fem. Potser la llàstima de tot això és que mentre Ràdio Andorra triomfava a Europa, aquí va passar quasi sense pena ni glòria. És així. Els andorrans... Hombre, yo siempre recordaré siempre los turistas que venían, que miras en el llibre y ves los platos plens de turistas. Esta gent era gent que venía, no eran de Andorra ningú, cap. Aquesta gent venía de França, de Bèlgica, molts de Bèlgica, de França, tots. Ja ho patís amb la novel·la, a l'exterior la sentien. Molts. Allà a França, no? Sí. Home, jo te puc dir que ahir, jo que sóc del País Basc, ahir en el País Basc, i, bueno, molts coneguts que a mi m'escoltaven i s'escoltava molt en el País Basc. S'escoltava molt. I és una infraestructura més, jo crec, del país, que no, en aquell moment tampoc estava preparat per aquesta història. Potser també eren anys difícils, sí, els anys 30 van ser anys molt mogudets a Andorra, no? Home, l'any 30... Els anys 30, no? Començava a construir les carreteres... I era un problema que Andorra, no ens enganyem, en aquell moment era un país que era sector primari total. Què tenia? L'andorrà anava a treballar a Exletermes o allà on estan els polvos talcos, allí, anaven a treballar allí i tornaven a l'estiu. Vull dir que en aquest aspecte, clar, intentar crear una cosa d'aquestes característiques i que, a més, pues, no tens la mà d'obra necessària ni tens la gent que te pugui donar... És que ara la cosa ha canviat, però també és cert que Andorra, pues, un poc la seva idiosincràsia i la seva història, pues, jo crec que en les escoles se tenia que ensenyar una mica més. El que no em dic és que va ser un factor per atreure turisme. Sí, molt. Directament, no pel turisme. Està molt lligat al turisme. Que ha sigut després l'economia en què s'ha especialitzat el país. Sí. Del sector. Que d'allò, és una infraestructura. Mira, aquí hi ha una fotografia. Què temps ens ha costat portar ara últimament al Tour de França, aquí, a Andorra? Anys. Aquí està el Tour de França, passant per Andorra, i on van anar? A Ràdio Andorra tots. I ahir en els jardins de Ràdio Andorra
se les va fer un gran dinar. Bueno, aquí el Tremolet devia fer alguna... No, bueno, y además, ¿por qué? Porque en aquel momento, pues estoy parlando de esta foto, no sé si es de los de l'any 60 o 61, 62 d'aquella època, i la ràdio en aquell moment, no nos enganyem, tenia una incidència i tenia un... O sea, la gent l'escoltava. Avui en dia ja la ràdio... Què passa? Que avui en dia tens la ràdio musical, la ràdio clàssica, la ràdio no sé què, la ràdio no sé quants. Es dispersa molt. Molt, molt. Claro, bueno, però ja va bé, no? Perquè, o sea, a veure, jo me trago la ràdio d'informació, o sea, y claro, si me dius, no, es que hay una emisora que da folclore, pues te diré moltes gràcies, però no, tu, no em va. O sea, que la ràdio, avui en dia, la gran sort és que tenim ràdios especialitzades en tot, en tot. I clar, ara intentar fer una emissora, el que es diu normalment generalista, sí, qui ho fa? Ràdio Nacional d'Espanya i no sé si alguna més. Però que al final acaben Ràdio Nacional d'Espanya perquè té uns compromisos de caràcter social i de caràcter, diguem, lògic de la seva existència. Però el resto d'emissores, si te fixes, comencen els debats, comencen les discussions, les polítiques, i així va. I és tot el mateix. O sea, és política, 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 política. Què fas? Entonces, cuando te cansas, te pasas a la musical, te pasas a... O sea, es que lo tens tot. Com una frase tan simple com aquí, Ràdio Andorra, pot marcar una generació de gent que ho recordarà tota la vida? Per desgràcia, lo recordaran, jo te dic, los vells del... Si tu vas a França o a Andorra i parles amb una persona de 60, 65 anys de Ràdio Andorra, i vamos, oh! Ara, si te trobes com jo m'he trobat alguna vegada, pues el clàssic xaval de 8 anys o 17 anys... Ja no. Ràdio Andorra? Ràdio Andorra? Ràdio Andorra? O sea, ja. I els anys 60, la data que has donat als 60 és molt curiosa. Els anys 60, perquè va ser el país, es va fer seu les dues ràdios. Les dues? Sí. Llavors, les dues ràdios i el turisme, els càmpings. Des de l'estampa dels anys 60, els càmpings, a l'estiu, les cues, tot ple de gent, i viure l'alegria als anys 60. Els anys 60 van ser excepcionals, i sempre primers dels 70. Però això, jo crec que el país la va començar a considerar-se la seva amb aquest factor turístic. Mm-hmm. 50 també, sí. Però pensa que en la terrassa de Ràdio Andorra, que havia una terrassa impressionant de maca que era, a l'estiu, els programes es feien des de la terrassa, eh? Així, de gent. Així, de gent, que tenies que ficar una persona allí per dir, no, ja no entra més. O sigui, el concepte és que la emissora en si era una emissora molt coneguda, tenia un renom i tenia un prestigi. I ara té una làpida. Pues yo para parar y acabar, no sé. Muchas gracias a todos. Muchas gracias.